Bona vesprada. Bé, la meva aportació... Se sent bé? Sí. La meva aportació en aquest congrés porta com a títol Després d'Almansa, guerra i repressió al País Valencià. És evident que el temps de què disposo per explicar aquest tema no em permet parlar de la repressió en tota la seva extraordinària dimensió. Hi ha una repressió política, hi ha una repressió social, hi ha una repressió econòmica, fiscal, cultural, ideològica, de tot tipus. Però me vaig a centrar bàsicament en aquells aspectes de la repressió que tenen a veure amb la guerra i, per tant, durant el període que el País Valencià va estar sotmès a les activitats bèl·liques. Per començar, vaig a introduir primer la idea de que la repressió que s'aplica sobre els valencians no comença amb Almansa. Existia ja abans d'Almansa i responia a uns projectes establerts ja amb anterioritat, com ara intentaré explicar. Bé, com vostès saben, la victòria d'Almansa obrí de bat a bat les portes del País Valencià a les tropes borbòniques i amb elles a l'aplicació de les mesures punitives que Felip V ja havia previst en 1705, quan, com a conseqüència de la proclamació de Carles III a la ciutat, a la capital del regne, va donar unes instruccions als generals de l'exèrcit, en les quals els dos punts fonamentals d'aquestes instruccions eren les de que, a partir del moment que les tropes recuperaren la ciutat de València, s'havia proclamat rei a l'arxiduc Carles el 16 de desembre de 1705, doncs bé, només els generals borbònics pogueren recuperar la ciutat de València, immediatament decretarien la supressió dels furs i l'obligació de mantenir l'exèrcit a tota costa. Bé, ben pronte, al gener de 1706, arribaren els primers contingents militars i, per tant, amb aquestes instruccions, i malgrat que en aquell moment no pogueren assolir l'objectiu de recuperar la capital i aplicar el càstig previst, el pas de l'exèrcit pel territori va anar deixant un rastre de destrucció i de represàlies contra totes aquelles poblacions que resistiren a tornar a l'obediència del rei Borbó. Són coneguts els casos de Vila-real, de Borriol, de Quart, de Sant Joan, de Mutxamel, d'Ontinyent i molts altres. Però el més significatiu de tots ells és el que afecta a Oriola. Oriola va ser ocupada per l'exèrcit borbònic a l'octubre de 1706 després d'una fèrria resistència. Aleshores, a més de la destrucció a què fou sotmesa la ciutat i l'exigència d'unes fortes multes en diners i grans per al manteniment de l'exèrcit, Felip V decidí establir allí el nou govern i nomenar lloctinent i capità general el bisbe de Cartagena, don Lluís Belluga. Doncs bé, el jurament prestat per Belluga a la seu es va fer seguint el model castellà i el nou virrei es va limitar a jurar els furs i privilegis que el rei es dignara mantenir en el futur. Bé, amb aquests antecedents, la desfeta d'Almansa no albirava perspectives favorables per als valencians, ni per als austriacistes ni per als borbònics. Per als primers, pel temor a les dures represàlies, i en els dos casos perquè la prevista suspensió del sistema pactista posaria fi al regne de València, és a dir, al seu autogovern, quelcom que uns i altres es resistirien a acceptar. L'exèrcit borbònic tingué ben pront ocasió de comprovar les dificultats de recuperar el regne de València. Xàtiva, ciutat de Reialenc i la segona en importància per la seva transcendència política, militar, també demogràfica, econòmica, etcètera, etcètera, va ser la primera en preparar-se per a resistir. I València, malgrat la manca de guarnició i d'elements defensius, va estar a punt de veure com sorgia una nova rebel·lió per tal d'evitar l'entrada de l'exèrcit borbònic. El 8 de maig de 1707, la capital del regne tornava a l'obediència de Felip de Borbó i tres dies més tard el duc de Berwick comunicava al regne, representat pels tres estaments, la suspensió de tots els furs com a càstig per la rebel·lia. El següent pas va ser el d'exigir als valencians el pagament de totes les despeses de l'exèrcit, quelcom que estava totalment en contradicció amb el que regulaven els furs. Poc després, per decret de 3 de juny, el rei donava el cop de gràcia al sistema pactista prohibint les reunions dels estaments,
eren la màxima institució representativa del regne quan no estaven reunides d'escorts. Eren aquests estaments els que rebien el jurament del rei al començament del seu regnat i els que tenien com a funció la vigilància i la defensa del sistema constitucional a través de la Junta de Contrafurs. Però, sens dubte, va ser el decret d'abolició de furs de 29 de juny de 1707 el que superà amb escreix la consternació general ja existent. Amb aquesta decisió es suprimia de lliure el sistema constitucionalista que havia caracteritzat les relacions entre el rei i els regnes de la Corona d'Aragó en benefici d'un sistema de govern absolut pel qual, i cite una frase que se li atribueix al president del Consell de Castella, un sistema de govern absolut pel qual los reyes de España fuesen independientes de toda otra ley que la de su natural piedad, en que principalmente consistía el gobierno monárquico. Bé, la publicació del decret, però, no només afectava valencians i aragonesos, que era els que anava destinat, era, a més, un inoportú i contraproduent avís a navegants. De fet, passava per alt les advertències i opinions formulades pel Consell d'Aragó i destacats personatges de la vida política, partidaris, i cite textual, de no exasperar los ánimos de los catalanes que se sacrificarían mil veces por sus fueros. Esto tuvieron muchos políticos por intempestivo y perjudicial al rey Felipe, porque añadía el temor otra razón a la pertinacia. Son paraules del historiador borbònic Marqués de San Felipe. En el cas valencià, la resposta al decret d'abolició va ser unànimament contrària. Els borbònics manifestaren d'immediat la seva protesta mitjançant un memorial al rei, tractant de demostrar quan injust i injustificat era el decret. I els austracistes valencians, en estreta col·laboració amb el Principat, posaren en marxa tota una sèrie d'operacions militars per tal d'aconseguir el retorn de l'arxiduc Carles a València i també, per tant, de preservar i assegurar el domini de l'arxiduc Carles sobre Catalunya. Així, la guerra i la repressió constituïren els dos fenòmens més significatius després d'Almansa. Borbònics, d'una banda, i austracistes, valencians i catalans, per l'altra, coincidiren aleshores en un únic i renunciable objectiu, la recuperació dels furs i la defensa de l'autogovern. La resposta del govern borbònic, en forma de repressió política, militar, fiscal, etc., afectà de ple a tots els valencians, austracistes i borbònics. Els seguidors de l'arxiduc, però, pagaren a més amb la vida, la confiscació dels béns, els empresonaments, el desterro i l'exili. Bé, el 8 de maig de 1707, tan pronte com la capital del regne tornà a l'obediència de Felip V, el duc d'Orleans feia públic un pregó anunciant que el rei estava en disposició, cite textual, d'usar del justo rigor con sus vasallos que han podido caer en la grave culpa de apartarse de su suave y legítimo dominio. I ordenava a totes les ciutats, viles i llocs del regne a presentar-se davant del mariscal duc de Berwick a prestar obediència a canvi del perdó. Tan sols un dia després, la ciutat i regne de València, representat pels tres estaments, posaven en marxa una ofensiva per tal d'aconseguir la confirmació d'aquest perdó real i per evitar les previstes i temudes conseqüències. Aquell mateix dia, però, va començar la repressió contra tots els valencians. La primera mesura, publicada el 9 de maig, va ser la del desarmament general de la població, prohibint tot tipus d'armes de foc i obligant a lliurar-les. Prohibició que es va repetir en successives ocasions donant terminis de 24 hores pena de la vida i ampliant també després la prohibició a les espases, quelcom que afectava directament a la noblesa. De manera immediata començaren també les obres de fortificació de la Casa de les Armes de la ciutat de València i la construcció d'una ciutadella per tal d'assegurar el control militar sobre la ciutat. Les represàlies contra els austracistes s'iniciaren també ben aviat, amb empresonaments i confiscació dels béns dels absents. Nobles, eclesiàstics i particulars foren combinats també a manifestar els béns dels que havien abandonat la ciutat. Totes aquestes disposicions crearen, evidentment, un clima de descontentament i protesta que obligà a les autoritats borbòniques a plantar la forca en la plaça del mercat per a terror del poble, dice un dietarista borbònico, que estava desbocado e insolente. Tot seguit es va publicar un bàndol per a que tots els que havien exercit funcions públiques al servei de l'arxiduc Carles manifestaren els seus títols pena de 500 ducats. Evidentment, la por a les conseqüències que podien derivar-se de fer-se una autodelació, d'autodelatar-se,
va restar eficàcia a aquesta ordre, però no va impedir els empresonaments, les multes i, en molts casos, la fugida cap a Catalunya. Quasi un mes tardà el rei en respondre a les insistents peticions de pietat i clemència formulades per les institucions forals, que a més havien buscat el patrocini d'importants membres de la classe política i entre ells el duc de Medina Celi, personatge de primera fila en la política de la cort, titular també de grans senyorius al País Valencià, i fins i tot cercant també el patrocini del mateix Lluís XIV. El perdó general formulat en decret de 5 de juny quedava limitat, malgrat tot, a l'indult de la vida i les penes corporals. No afectava, per tant, ni a la confiscació de béns ni a les penes pecuniàries, i d'ell quedaven exclosos tots els valencians que es tingueren amb els enemics, els que feren ús de les armes per a resistir l'exèrcit, i tots els rebels que no tornaren en el temps oportú a l'obediència del rei. No obstant la clara formulació del decret, aquest no s'aplica a molts destacats austracistes que ja havien estat empresonats amb anterioritat a la seva publicació. El pretext era que augmentava cada dia la insolència i la osadia dels pobles i també la necessitat d'aplicar un escarment exemplar. Justament de càstig exemplificant es pot qualificar l'ordre de destruir i cremar Xàtiva. La ciutat havia estat presa per les tropes del cavaller d'Asfel el 24 de maig després d'una resistència desesperada i d'un assalt sanyant. I uns dies després es va rendir la guarnició del castell, però la destrucció de la ciutat es va consumar el 17 de juny, d'acord amb una ordre reial. La notícia d'un càstig tan cruel va conmocionar la societat i les institucions valencianes, que tractaren sense èxit d'intercedir davant dels caps de l'exèrcit. L'impacte de la notícia i de les seues conseqüències provocaren tan gran consternació i deterioraren de tal manera la imatge del nou rei que alguns historiadors, com ara el marquès de Sant Felipe o Velando, borbònics els dos, tractaren de rentar la imatge de Felip V fent creure que l'incendi i la destrucció havia estat el resultat de l'assalt a la ciutat i, per tant, una destrucció de la que havien participat els propis habitants. Bé, no obstant, altres testimonis, també filipistes, com l'historiador valencià Miñana o els dietaristes Ortí i Planes, així com els documents del Consell d'Aragó, no deixen lloc a dubte. Sobretot és molt explícit el testimoni d'un borbònic, que jo identifique en Macanaz, qui senyalava directament a Felip V amb aquestes paraules. Per qui se referís a Felip V? En castigo de tan execrables horrores se mandó reducir a cenizas y de comiseración atendiendo a la salvación de las almas de tan ciego y bárbaro pueblo, aunque debiera mandarles pasar a cuchillo, lo suspendió, mandando exterminarle enteramente y pasar sus habitadores a Castilla, para que mezclados entre aquellos verdaderos hijos de la Iglesia y fidelísimos vasallos de vuestra majestad, se pudiera lograr alguna enmienda. La resistència de Xàtiva havia estat possible gràcies no sols a la guarnició aliada deixada pels aliats, sinó també gràcies a les milícies locals, als propis habitants i a tots els miquelets que dels pobles de la contornada acudiren per a la defensa. Bé, cal dir que Xàtiva fou, en tot cas, l'inici d'un ample moviment de resistència armada, la finalitat del qual era impedir el control borbònic sobre tot el territori a l'espera d'una futura contraofensiva aliada i al mateix temps poder contribuir a rebaixar la pressió militar borbònica sobre Catalunya, obligant a Felip V a dividir els seus objectius entre aquests dos territoris. Una estratègia, per tant, comuna entre el País Valencià i Catalunya, que es va mantenir fins l'11 de setembre de 1714. De la mateixa manera, la planificació de les operacions militars per part del comandament borbònic, com ara veurem, es va dur a terme sense tindre en compte l'existència de límits jurisdiccionals entre els dos territoris, sinó atenem només a factors de caràcter geoestratègic, aquells que resultaren més convenients per als seus interessos. Bé, en el cas valencià, la resistència armada es va manifestar, per una banda, en la contribució a la defensa de les fortaleses i poblacions que tenien guarnicions aliades i, per una altra, també amb una guerra de guerrilles protagonitzada pels miquelets i destinada a entrebancar l'avanç de les tropes borbòniques
atacar els convois militars i les poblacions més senyalades en la fidelitat del Borbó, segrestar botiflers, o sigui, borbònics acabalats, i totes aquelles altres activitats que pogueren beneficiar la seva causa i assegurar també la seva subsistència. Així doncs, la guerra continua. Després de vèncer la resistència de Xàtiva, les tropes de Dalsfeld s'encaminaren cap a Dénia, el primer bastió de l'austriacisme. El setge va començar a les darreries de juny, 1707, però la guarnició aliada, les pròpies milícies del país i la presència d'un important contingent de miquelers valencians i catalans van aconseguir repel·lir l'atac. De manera simultània, un altre contingent militar es va dirigir a la vall d'Albaida. Allí, Agres fou assaltada a sang i foc el 14 d'agost de 1707. Bocairent, defensada pels seus habitants i per miquelets catalans, pogué resistir 8 dies abans de capitular. Però Alcoi, una vila populosa, situada en un enclavament estratègic, refugi de miquelets i dotada d'una forta guarnició, pogué defugir de moment l'assetjament. Per una altra part, un contingent militar havia encaminat les seues passes cap al nord del país. No obstant, no va resultar fàcil dominar el Maestrat, sobretot a conseqüència de les dificultats que presentava el terreny i de la dura resistència d'unes poblacions fermament austriacistes que una vegada sotmeses requerien de guarnicions importants i, per tant, d'efectius que eren també necessaris per a dur a terme les operacions al Principat. Per aquesta raó, l'ofensiva al nord del País Valencià s'intensificà una vegada els borbònics aconseguiren recuperar Lleida en octubre de 1707. A finals de novembre, les tropes franceses entraren a sang i a foc en la població valenciana d'Ares, una operació que va acabar amb la vida d'un important contingent de miquelets que la defensaven, si bé la fortalesa inexpugnable va poder resistir l'atac. Tot seguit, les tropes es dirigiren a Morella, on s'havien refugiat molts austriacistes valencians, membres de la noblesa i de les oligarquies urbanes, i entre ells alguns que havien ocupat càrrecs d'importància sota el govern de l'arxiduc. El bombardeig, que es va iniciar el 7 de desembre, va permetre, uns dies després, recuperar la vila i el castell. La caiguda de Morella tingué uns efectes molt negatius tant per als austriacistes valencians com per als catalans, perquè perdien una plaça d'un gran valor estratègic precisament per estar enclavada en un terme equilibrat, en un àmbit equilibrat en relació als tres regnes peninsulars de la Corona d'Aragó. Bé, aconseguit no sense dificultats aquest nou triomf, les tropes es retiraren als quarters d'hivern. No obstant, malgrat l'extensió de l'any, es va organitzar una nova expedició al Coll, formada per un nombrós contingent militar, per importants medis d'artilleria, la qual cosa va facilitar l'assalt i va permetre finalment ocupar la ciutat, que es va rendir a principis de gener. Mentre Dénia i Alacant quedaven sota domini austriacista, encara que vigilades molt de prop per tropes borbòniques, i això explica que l'exèrcit borbònic tinguera que diversificar i continuar també amb les seues operacions, sobretot a les Terres de l'Ebre. Van començar precisament a principis de 1708 la campanya preparatòria en les Terres de l'Ebre amb un objectiu principal que era Tortosa, un enclavament estratègic, també considerat l'antemural del Regne de València, l'ocupació del qual era necessària per tal d'assegurar el control sobre el País Valencià i també per aconseguir interrompre, tallar els contactes entre els austriacistes d'una part i l'altra del riu de la Sénia. Per la seva banda, el comandament aliat es va plantejar avançar-se als esdeveniments i posar en marxa una operació per tal de fomentar una rebel·lió al País Valencià que obligara els borbònics a abandonar el projecte. L'operació, finalment, va estar protagonitzada per centenars de miquelets que intentaren ocupar Sogorb a mitjans de juny. Es tractava de convertir aquesta plaça en el lloc d'armes d'aquests grups de miquelets, etc., des d'on poder organitzar tota una sèrie d'actuacions contra l'exèrcit borbònic i fomentar també la nova rebel·lió. Malgrat que el pla va fallar, la constatació, cite textual, de que era casi general conspiración en todo el reino, va accentuar el temor i la malfiança que el govern borbònic tenia cap als valencians. No habiendo, decía un borbónico, un arrepentido verdadero en cuantos han sido una vez malos.
Tortosa es va convertir així en el següent escenari de les operacions que començaren a primers de juny i acabarem en la capitulació de la plaça lliurada al duc d'Orleans a principis de juliol. Així, pas a pas, l'exèrcit borbònic anava cobrint els seus objectius. Els següents eren, anaven a ser, Dénia i Alacant. El 26 de juliol, l'arxiduc Carles, des de Barcelona, va escriure a la ciutat de Dénia per anunciar l'enviament de tota mena d'ajut i animant a resistir. Mentre van anar arribant a la Marina tota mena de contingents militars filipistes, artilleria i pertrets procedents del setge de Tortosa. Excessivo número, decía Castellví, excessivo número para la débil plaza de Dénia. El comandament borbònic contemplava la possibilitat d'ocupar d'immediat la Vila Baixa, no així el castell i la Vila Vella, que estava dins del recinte fortificat, i que més probablement tindrien que rendir-se per fam. El pla previst era el de saquejar, arrasar i cremar la Vila Baixa, impedir d'aquesta manera la comunicació per mar i l'arribada de socors a la fortalesa, tot seguit bloquejant Dénia les tropes necessàries per evitar qualsevol comunicació amb els aliats i els autarcistes catalans i desplaçar les tropes restants per al setge d'Alacant. No obstant, l'operació va ser molt més favorable. En la ciutat baixa es va poder recuperar, però també la ciutat vella i el castell els borbònics aconseguiren que capitularen i, per tant, ocupar aquests àmbits en el mes de novembre de 1708. Després d'aquest nou triomf, només quedava Alacant fora de l'obediència de Felip V en el País Valencià. Es tractava aquesta, sens dubte, de l'operació més important de totes, després de la que havia significat Xàtiva. Les dues compartien una formidable fortalesa i això era mostra de la dificultat d'aquesta empresa. L'atac a la ciutat d'Alacant va començar l'1 de desembre, va començar per Ravals, va passar després al bombardeig de la ciutat, però la dificultat de defensar-se davant d'aquest intens bombardeig va propiciar que la ciutat capitulara, quedant només reserva el castell. El castell va quedar sota la guarnició anglesa a l'espera d'una ocasió més propícia de l'arribada de reforços i, per tant, de la possibilitat de revertir aquesta situació. La capitulació de la ciutat d'Alacant, les propostes que es van fer, sobretot en favor de les milícies valencianes, dels paisans, dels clergues i de més habitants per a que quedaren indemnes de qualsevol pena, va estar rebutjada per les autoritats borbòniques. Tots ells quedaren a la clemència del rei. Bé, coincidint amb els preparatius dels setges de Dénia i Alacant, els aliats posaren en marxa una sèrie d'operacions al nord del país per tal de desestabilitzar aquestes contrades. En octubre, el governador de Peníscola avisava del perill en el que es trobava aquella costa i a primeries de desembre de 1708, de manera simultània al setge d'Alacant, es va produir un atac sorpresa aliat contra Tortosa, seguint l'estratègia ja coneguda de generar situacions de perill en altres indrets per obligar l'exèrcit de Felip V a dividir els seus objectius, els seus efectius, i en aquest cas es tractava també d'aprofitar que una part del contingent borbònic assetjava Alacant per a intentar recuperar la important plaça que significava Tortosa. L'operació va estar dirigida pel comte de Starenberg, estava integrada per més de 5.000 homes de les millors tropes angleses i alemanyes, un nombre indeterminat de miquelets catalans i valencians, però es va tractar també d'una operació frustrada. Segons les perquisicions de la Chancilleria valenciana, la sorpresa de Tortosa havia estat duta a terme per la influència dels valencians i senyalava a la comtessa viuda de Vilafranquesa, el fill de la qual el comte de Cirat residia a Barcelona, per fer servir sa casa per a celebrar les reunions clandestines i les connexions entre els austriacistes catalans i valencians. No obstant, els èxits aconseguits per l'exèrcit borbònic al llarg de 1708, la recuperació de Tortosa, la ciutat i castell de Dénia, la ciutat d'Alacant, el castell tardaria un poc més, totes aquestes operacions havien tingut un cost molt elevat per al govern borbònic i també per als mateixos valencians. Dos anys després d'Almansa havia necessitat Felip V per a controlar tot el país, però la resistència armada, junt de desaparèixer, havia anat increixent. L'aplicació de la nova planta, la política repressiva
els abusos comesos simultàniament pels nous governants, pels caps de l'exèrcit, per les mateixes tropes, així com una pressió fiscal insuportable, i sobretot això, la desaparició del recurs a la llei perquè els valencians pogueren fer servir els seus drets, depenent ara tan sols de la voluntat i de la pietat del rei, contribuyen a crear un estat d'opinió general contrari al Borbó. Ni le tienen ni le quieren por rey, diría un borbónic valencià, de las 100 partes de hombres y mujeres las 90. En aquestes circumstàncies, el control militar sobre tot el territori no bastava. El fort descontentament social era el veritable taló d'Aquiles del govern borbònic i un risc que calia erradicar en mires a rebaixar les tensions i especialment en mires a erradicar el fenomen dels Miquelets. També era important pacificar el territori i crear les condicions necessàries per a recuperar les activitats econòmiques i millorar l'estat de la reial hisenda. En aquesta línia, d'assegurar la quietud i alleujament de les condicions de vida dels valencians, Felip V considerava convenient donar diferents ordres en desembre de 1708 per tal de fiançar la seguretat amb un control estricte de les armes, l'ús del qual quedaria reservat només a aquells que acreditaren una absoluta fidelitat. Aquesta mesura, aquest control, se reforçaria amb la supressió de tots els oficis d'armers. Només es permetria l'existència d'un armer en aquelles places on hi havia governador i, per tant, per a cobrir les necessitats i el manteniment de les armes. Calia, per altra banda, fomentar les activitats productives, és a dir, establir, controlar la situació, però al mateix temps estimular que los labradores se apliquen a la cultura y beneficio de sus campos, los oficiales a las manufacturas y demás oficios y todos a sus ministerios, a fin que el gobierno sea como se debe y produzca este país a la real hacienda, las haciendas más copiosas que pueda tributar para que las tropas estén puntualmente asistidas, pero sin permitírseles que por su mano tomen de los vecinos la más leve cosa con pretexto de utensilios ni de otro motivo. Bé, la realitat, però, va ser ben altra. Ni es van confirmar les esperances de Felip V de que el País Valencià entrarà en una etapa d'estabilitat social i militar, ni les esperances també de molts valencians que creien que la fi de les operacions militars comportaria la desaparició de l'exèrcit, dels allotjaments, de la insuportable càrrega fiscal, etc. etc. Pel contrari, el 1709 va començar amb un fort creixement de les activitats i de les quadrilles de Miquelets, sobretot en determinades indrets estratègics, com la Serra d'Espadà, pròxima a les rutes que unien el País Valencià amb Aragó i Tortosa, a Catalunya. Bé, els moviments militars aliats a Catalunya al llarg de l'estiu mantingueren en continua alerta les autoritats valencianes, especialment a l'agost, en tindre notícies dels grans preparatius que hi havia als ports de Barcelona i Tarragona i que semblaven formar part d'una gran operació. Els remors senyalaven al País Valencià com a destí i destacaven la presència d'alguns caps catalans fomentant la sublevació general. L'amenaça d'un atac a les costes valencianes va ser efectiva en octubre de 1709 quan es va produir un intent de desembarcament aliat en la platja de Peníscola que causà la destrucció d'algunes cases i la pèrdua de vides humanes, seguit dos dies després per un atac a Peníscola, on el foc aliat va causar també morts i la destrucció de més de 60 cases. Es tractava sobretot, amb aquestes operacions, un desembarcament aliat que permetera destruir el gran magatzem de grans que tenia l'exèrcit borbònic en aquesta contornada. Bé, no obstant l'amenaça que representava per al govern borbònic una Catalunya austriacista, la presència i forta expansió de Miquelets posava en evidència que el fet d'haver recuperat el control sobre les poblacions rebels estava molt lluny de garantir el domini sobre el territori. El fracàs de tots els intents per exterminar-los, els Miquelets, així com la gravetat de la situació que es vivia a les darreries de 1709, dugueren a don Francesc Caetano, tinent coronel dels exèrcits de Felip V, a del Valle, governador de la ciutat de València, al bisbe de Sogor, el coronel Miguel de Sada, a representar al Consell de Castella l'extrema gravetat de la situació al País Valencià. El panorama que dibuixaven era realment preocupant. Cada dia eren més els paisans que abandonaven les seues cases i es retiraven a les muntanyes per tal d'unir-se als Miquelets, amb el consegüent perill d'una nova rebel·lió. Del Valle i Sada no tenien cap inconvenient en reconèixer la part de responsabilitat que corresponia al govern borbònic per les imposicions tan fortes,
dient que está este reino de malísima calidad, que la miseria de los pueblos es excesiva, las cargas mayores que sus fuerzas. El bisbe de Sogor denunciaba la inhumanidad de les cuadrilles de Miquelets contra els castellans, els soldats i els afectes al rei, pero constataba la universal disposición de los corazones y que usando de ella los sediciosos fomentan incesantemente el partido del archiduque, debiendo recelar prudentemente que siempre que tengan ocasión oportuna lo lograrán para la sublevación general. En efecte, totes les informacions apuntaven als preparatius d'una nova rebel·lió. Per la seva banda, en desembre de 1709, Caetano presentava davant del Consell de Castella un projecte elaborat juntament amb el president de la Chancilleria per acabar amb els Miquelets, la hidra d'Hèrcules, que per cada cabeza quitada brotan muchas. Es tractava de crear un cos volant de 6 companyies que alliberara les tropes d'aquest menester. S'oferirien incentius importants, el sou doblat als soldats i cas d'aconseguir l'extermini dels Miquelets abans de 6 mesos serien compensats amb l'excepció vitalícia de tots els repartiments municipals, quarters, allotjaments, utensilis, etc. I als capitans se'ls premiaria amb les mercès d'hàbit de les ordres militars. Els comandants d'aquest cos tindrien en principi l'autoritat de castigar els Miquelets i procedir contra els encobridors amb tot el rigor necessari. Un projecte que, malgrat les dificultats i el perill evident que representava l'augment dels Miquelets, va ser desestimat per incert, per costós i per poc efectiu a curt termini en vespres de la campanya militar. Totes aquestes mesures revelen la gran preocupació del govern, quelcom que transcendia també a molts borbònics profundament preocupats per les grans dificultats de Felip V d'assentar el seu domini i les conseqüències negatives d'una política que tractava a tots els valencians com a rebels. Un d'aquests borbònics, Joan de Valoyas, creia que era el moment, al gener de 1710, abans de començar la campanya militar, per a corregir el rumb i tractar de millorar la imatge del rei, no només entre els valencians, sinó també cap als catalans. Havia arribat l'hora, deia, de que el rei fera alguna demostració de la seva benignitat. Pues hasta ahora, cito textual, todo ha sido rigor, todo ha sido cortar el árbol por el tronco y se ha de procurar guardar el que queda para coger algo de fruto, porque si se han de plantar y criarles pasará mucho tiempo para dar fruto. Al seu parer, la situació dels valencians havia arribat a ser insostenible, perquè a les fortes càrregues senyorials a les que estaven sotmesos s'havien afegit els tributs de Castella, totes les despeses de l'exèrcit, etc., sense comptar amb les hostilitats dels Miquelets i les represàlies dels soldats. Tampoc contribuïa a pacificar el país la caòtica situació provocada per la introducció de les lleis de Castella, pues ni s'observa ni s'entiende ni lo uno ni lo otro, deia Valoyas. Però el pitjor de tot era la situació de Catalunya, on la política aplicada al País Valencià havia generat un total descontentament. Día, a que es borbónic. Habiendo hablado con algunos catalanes, afectos y no afectos, son de sentir que ha hecho tanto ruido en Cataluña este rigor y trato que con los valencianos se ha hecho, que primero se dejarán degollar y perderán la vida y hacienda que vuelvan al dominio de su majestad. Bé, la desafección de los valencianos y la amenaza constante de una nueva rebelión representaba un riesgo veritable en vespres de la campaña militar de 1710, por la necesidad de concentrar todas las tropas al Principat. Pot ser per aquesta raó i conscient que la causa fonamental d'aquesta crítica situació era l'abolició dels furs, Felip V va sol·licitar de les Chancilleries de Saragossa i València, en febrer d'aquest any, un informe sobre les disposicions que es pogueren prendre amb mires a la millor administració de justícia i consuelo d'aquells naturals, però sense alterar la suprema i absoluta potestat i sobirania real. El rei se mostrava condescendent a restituir als valencians algunes parcel·les relacionades amb l'administració de justícia, però no estava disposat a renunciar a cap que afectara a la seva sobirania i absoluta potestat. Evidentment, l'anunci d'aquestes intencions no responia en absolut a les expectatives de recuperar el sistema pactista i, de fet, tampoc es va traduir en ninguna mesura concreta. Bé, mentre els contendents es preparaven per a la gran campanya de 1710. Abans del seu inici, els aliats posaren en marxa una nova operació al País Valencià per tal de divertir les tropes borbòniques.
Es tractava ara d'organitzar una nova sublevació amb el desembarcament de tropes angleses en les proximitats de València i es parlava fins i tot d'una data, el 8 de juliol, la de la sublevació general. No? Però les operacions militars aliades es limitaren a un intent de desembarcament en Vinaròs i Orpesa i no transcendiren més d'aquest indret. No? No obstant, també en aquests moments es va difondre o es va descobrir un intent de lliurar el castell d'Alacant als Miquelets. Poc després, les victòries aliades d'Almenar i Saragossa crearen les condicions i les circumstàncies oportunes per a afavorir el retorn del País Valencià al domini de l'arxiduc Carles. En el mes d'agost, València era un autèntic olla bullint, no? de reunions clandestines de gran abast, de manifestacions, etc., d'esperança, no? per part dels austriacistes. La situació va adquirir uns nivells de tal gravetat que les autoritats borbòniques no tingueren més remei que aplicar-se amb càstigs exemplars, com ara nombroses detencions i desterraments, aplicats per la via sumària sense observar el procediment judicial oportú. Res, però, semblava suficient per a poder callar l'enrenou i especialment després de conèixer que Aragó havia tornat al domini de l'arxiduc Carles, que Aragó havia recuperat els furs i que les expectatives pues, eren molt més favorables. L'arxiduc Carles se dirigia cap a Madrid, els reis, Felip V i la seva dona, havien abandonat la cort. Els ministres de la Chancilleria Valenciana preparaven els seus equipatges per a sortir de la ciutat i tot donava a entendre que l'arribada de les tropes aliades seria imminent. El dietarista borbònic Planes contemplava el perill de la rebel·lió que qualificava de el mal de los males entre temorós i resignat. Es cierto, decía, que se debe temer una sublevación general por estar todos irritados contra el gobierno. Pues todos los que gobiernan tienen grande fausto, gastan tendío, tienen mucha plata labrada y todos vinieron desbragados y son sobras de lo que roban. De tots els ministres borbònics que hi havia a València, només un va saber estar a l'altura de les circumstàncies. Coneixedor de la gravetat del moment, el governador, don Antoni del Valle, va amenaçar de bombardejar la ciutat i de passar a ganivet els rebels, advertint els gremis que només lliuraria la ciutat si les tropes aliades que arribaren foren superiors a les de la guarnició que ell tenia. Però, malgrat ser tan favorable les circumstàncies, aquesta operació, la més important de totes les que havia afectat al País Valencià, la que pareixia que anava a permetre definitivament que els valencians pogueren retornar al domini de l'arxiduc Carles, no va estar exenta de dificultats. La primera, que si era factible enviar un estol a les platges de València amb el nou virrei, el comte de Savallà, amb tots els ministres que havien de regir les institucions forals restaurades, amb una certa quantitat de tropes que podrien embarcar-se. El problema fonamental és que aquestes tropes que podrien arribar a la platja no serien suficients per a poder desembarcar tenint en compte que les tropes borbòniques oferirien resistència. Era necessari enviar tropes per terra que reforçaren aquest estol aliat. Però el problema que es plantejava en aquest cas era la dificultat existent pel fet de que Tortosa, Miravet i Morella, que servien de muralla al País Valencià, estaven en mans borbòniques. Calia, per tant, rendir primer Miravet i Morella per tal de facilitar l'entrada de les tropes aliades al País Valencià. Bé, els testimonis de l'època senyalen que l'estol aliat va arribar a Tarragona, però que allí va rebre l'ordre de retrocedir davant l'anunci de que els francesos preparaven el setge de Girona. Es tractava ara d'una maniobra de diversió, però a iniciativa de Lluís XIV, amb la que pretenia frenar in extremis l'avanç dels aliats sobre Madrid i fer fracassar també l'operació de recuperar València. Per unes o altres raons, els aliats hagueren de posposar la empresa que hauria permès als valencians recuperar els furs. L'evolució dels esdeveniments militars, amb les victòries de Brihuega i Villaviciosa, tampoc va ser favorable. Pel contrari, el govern borbònic va accentuar les seues mesures de control i de repressió sobre els austriacistes. Les ja aplicades, de control d'armes, prohibició de mantenir correspondència en Barcelona, manifest de forasters, empresonaments, assots, desterraments, persecució i execucions sumaris dels miquelets, totes elles resultaven inoperants. Calia, per tant, establir d'altres més dissuasòries per tallar de socarrel les reunions clandestines.
l'arribada d'emissaris del principal, la correspondència, etc. Caballero, l'alcalde més antic del crim de la Chancilleria Valenciana, proposava al Consell de Castella poder aplicar un medi extraordinari com era el de l'anomenada potestat econòmica, una regalia que permetia, de forma excepcional, actuar per la via sumària contra seglars i contra clergues sense atendre les formalitats d'un procediment judicial ordinari. Se tractava, per tant, d'una regalia que només es feia servir en circumstàncies extraordinàriament excepcionals, però que ara es pretén aplicar de manera absoluta sobre tots els dissidents. Bé, la proposta va ser acceptada pel Consell de Castella amb algunes limitacions. També es va donar un pas més en relació a les mesures ja aplicades anteriorment, tractant de cercar ara la col·laboració de la societat i dels propis dissidents. Un ban de setembre de 1710 prohibia seguir anomenant miquelets als que en avant deurien anomenar-se lladres, els quals haurien de ser privats d'oficis públics i honrosos, així com els seus pares i sogres. També s'autoritzava qualsevol borbònic a incorporar-se a les tropes que els perseguien i a rebre excepcions, cas de lliurar-los vius o morts. Un altre banc d'octubre oferia també recompenses tentadores, diners, franqueses d'allotjaments i demés contribucions de guerra i fins i tot l'anonimat i la impunitat del delator i de dos còmplices més, si les informacions aportades permetien detenir tots aquests dissidents. Bé, tot per tal de frenar l'activa presència dels miquelets, també fins i tot en les proximitats de València, on provocaven greus problemes d'abastiment. L'any 1711 va vindre marcat per les activitats d'una dissidència incombustible. Malgrat que les victòries de Brihuega i Villaviciosa sentenciaven, semblava de manera contundent el futur de les tropes aliades, les actuacions dels miquelets no sols no retrocediren, sinó que pareixien, com ja dic, incrementar-se amb el temps. Els miquelets continuaren acaparant durant aquest any també el protagonisme i les mesures de represàlia que es feren extensives a les poblacions que donaven suport a tots aquests grups. Les mesures que es prengueren en 1711 anaven pujant en grau d'intensitat per la seva contundència. Una d'aquestes mesures, o la més significativa, és aquella que obligava als veïns d'una sèrie de poblacions de la Ribera Alta, en la Vall de Cofrents, la Canal de Navarrés i la Foia de Bunyol, a abandonar les seues poblacions, quedarien despoblades per el suport que estaven donant els miquelets, abandonar les seues poblacions i a traslladar-se amb els rectors corresponents a altres poblacions de major fidelitat borbònica. Aquestes mesures foren acompanyades també de l'organització de companyies de paisans fidels pagades per donatius voluntaris disposats a perseguir miquelets i també per l'oferiment de composicions als miquelets a canvi d'exempcions fiscals. Bé, malgrat la difícil situació dels aliats, ja per terminar, i de l'austriacisme català a partir de 1711, o potser justament per això, per la difícil situació de Catalunya a partir d'aquests moments, no mancaren els intents de noves diversions al País Valencià. Un anunci de desembarcament a Vinaròs per assetjar Tortosa, una nova sorpresa de Tortosa, una conjura per a prendre el castell de Peníscola, un desembarcament de miquelets a l'Albufera per prendre Cullera i fortificar-se en el castell, un altre en les proximitats de Torreblanca. Fins i tot en 1713, evacuades ja les tropes aliades, es va fer córrer la veu de que havia arribat a Alacant una gran armada procedent del nord d'Àfrica per a divertir el setge de Felip V sobre Barcelona. En fi, com es pot veure, una intensa activitat protagonitzada ara majoritàriament pels miquelets, paral·lela a les nombroses execucions sumàries d'aquests protagonistes. Amb la defensa de Barcelona, en la que participaren, com vostès saben, nombrosos valencians i en la que assolí un paper protagonista el general valencià Basset, va culminar la llarga lluita contra l'exèrcit borbònic encetada en 1707, després d'Almansa, per tal de revertir les conseqüències derivades d'aquesta batalla. La caiguda de Barcelona no acaba, però, amb les activitats dels miquelets. En la primavera de 1715, molts valencians s'embarcaren cap a Mallorca per defensar les illes,
la illa de les tropes filipistes. La seva presència i activisme en terres valencianes ha estat també constatada en els anys posteriors, quan les circumstàncies internacionals es mostraven més favorables a la consecució dels seus objectius. És aquesta una etapa menys coneguda en quant a la pervivència del fenomen, però és més que probable que amb el pas del temps aquest problema dels miquelets anarà debilitant-se, aquesta forma de reivindicar el sistema de govern propi per a la Corona d'Aragó anarà reivindicant-se, i el que sí que és més conegut són els intents de reivindicar la devolució dels furs, en el cas valencià com a mínim la devolució del dret civil, i en tot cas de manera conjunta amb totes les altres capitals, amb totes les capitals dels regnes de l'antiga Corona d'Aragó, amb el memorial presentat a Carles III de Borbó, reivindicant el que la Corona d'Aragó poguera tindre un govern propi. Res més, no sé si m'he passat el temps, demano disculpes. Molt ràpidament perquè haig de marxar. Bé, demà seguiran sortint coses com les que has plantejat. Jo només volia recordar que quan va sortir el tema del federalisme, vist en termes de segle XIX, amb el Ernest Lluch, ja l'Agustí Alcobero va plantejar que realment la paraula en llatí és aliat, i per tant són les aliances internacionals. Vull dir que aquí hi ha hagut una visió interessada de la qüestió. Bueno, i després una cosa que volia preguntar, una meva consideració. Quan no parlem de la guerra peninsular ni d'aquesta guerra en termes internacionals, no seria bo, i parlem de la guerra en termes nacionals, no seria bo no abandonar la paraula maulet i la paraula, doncs, això, biguetà, i la paraula botifler? Jo m'ho pregunto perquè penso que a la mesura que ens movem dintre d'una terminologia acadèmica, hem abandonat termes que suposo que van néixer popularment en aquell moment, la qual cosa reforçaria aquesta idea nacional. Res més. No. Ah, vaig a veure perquè tinc la... Sí, a mi em sembla que sí, que es deu mantindre el terme, no? Els termes que s'han de fer servir, etc. El que passa és que respecte al terme de maulets, així com botifler designa genèricament els partidaris de Felip de Borbó, el terme maulet s'aplica en la documentació de l'època no als austriacistes, és a dir, el comte de Cardona, que va ser una de les grans figures de la política de l'austriacisme valencià, no se li consideraria un maulet. Aleshores, el terme de maulet és el que fa servir la documentació per parlar d'aquells membres dels sectors populars, els miquelets, això serien maulets. És que formen part de les classes populars i recolzen l'arxiduc de manera activa, podrien ser considerats també maulets, o se'ls podria anomenar així. Per tant, a vegades el fet de que el terme maulet, almenys en la documentació, tinga aquest sentit més limitat, pues és el que de vegades evita, bueno, o no permet el fer-lo servir quan fas referències a austracistes en general. Però en tot cas jo estic d'acord en que hem de mantenir aquests termes i que sí que està bé, la consideració me sembla correcta i interessant. Sí.